Treballar del que ens agrada i guanyar-nos la vida dignament no és utòpic. Decidir democràticament com volem portar el nostre negoci no és utòpic. Apostar per un ofici artesanal de forma col·lectiva no és utòpic. Prioritzar com estem i cuidar-nos mentre treballem no és utòpic. Potenciar una economia arrelada i de proximitat no és utòpic. L'economia social i solidària és un model d'economia que contempla una forma diferent de produir, oferir serveis, distribuir i consumir que deixa obsolet el paradigma actual. Una alternativa sostenible i arrelada que distribueix equitativament la riquesa generada en unes condicions laborals dignes i que genera impactes econòmics, socials i ambientals positius en el territori on es desenvolupa. Perquè el món que imaginem no és utòpic, és el que volem. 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 És el que volem.